Són les noves instal·lacions del Banc de Sang i Teixits Sant Pau. Després de 30 anys dins el recinte modernista, ara s'hi pot accedir directament des del carrer. Hem guanyat en funcionalitat i, a més, una cosa molt important. Estem ara a peu de carrer Sant Quintí, de manera que és molt més fàcil pels donants a trobar-nos. Està just per sota de l'entrada principal de l'Hospital de Sant Pau i de les urgències, però la ubicació també és interessant perquè l'àrea de donació està al costat de l'àrea de transfusió. S'han redistribuït els espais i modernitzat el mobiliari. Les he trobat molt més àmplies, molt més adequades i optimitzades, ¿no? per el tema de la donació. Muy bien, la verdad que se ven muy correctas, el trato es muy amable y la gente que hay bien. L'estrena de les instal·lacions també serveix al Banc de Sang com a altaveu per recordar la importància de donar sang durant tot l'any. Per Nadal és un dels moments en què més baixen les reserves. Ens és més difícil d'aconseguir sang per la grip, perquè la gent se'n va de vacances i perquè necessitem tenir, recordem que val la pena tornar a venir a donar sang. Que ho fem 2 o 3 vegades a l'any n'hauria prou. El Banc de Sang Sant Pau suma més de 10.000 donacions a l'any. Esperen incrementar el nombre amb aquestes instal·lacions noves.